Ei, saps què és un book trailer? És un petit vídeo que presenta un llibre per fer-te venir ganes de llegir-lo. Si no n'has vist cap, a internet n'hi ha molts, i de molts diferents. Ara tu també pots convertir-te en un artista audiovisual i presentar al món els llibres que més t'agraden fent un book trailer. El Servei de Biblioteques de Catalunya i Book Movies convoquen el primer concurs de book trailers per a joves de 14 a 18 anys. És molt fàcil, busca col·legues i fes un equip de màxim de 4 persones. Trieu el llibre que vulgueu i llegiu-lo, si encara no ho heu fet. Penseu bé el guió, graveu i editeu un vídeo de màxim 1 minut i mig. Pengeu-lo a internet, inscriviu-vos al concurs. I si teniu dubtes, aneu a la vostra biblioteca pública, més propera, i us ajudaran. Teniu temps fins al 12 de novembre. Podeu guanyar un lector d'e-books, llibres, entrades pel cinema i molt més. Tota la info a la web booktrailer.cat. Llegeix, prem el rec i guanya!